Per mi és rigor. És rigor, és compromís, és carinyo. Des del punt de vista historiogràfic, Mary Nash és fonamentalment la introductora del que diríem l'estudi de les dones i també la perspectiva de gènere, tant com a investigadora, després com a docent, després com a creadora de grups de recerca al voltant d'aquests estudis i també de publicacions acadèmiques. La seva tesi doctoral, que va ser sobre les dones a la Guerra Civil, com tothom sap, ja va ser un exercici d'atreviment absolut, perquè no pensava ningú en aquell moment que es pogués fer història sobre les dones, que les dones a la Guerra Civil haguessin fet alguna cosa que fos historiable, no? I ella va legitimar les dones com a objecte d'estudi històric. Ha fet escola i voldria destacar la seva obertura de mires. Ha fet una escola molt inclusiva. Delega molt bé, confia molt en tu, però tampoc es desentén, no? També està allà, sempre està allà, però delega molt. I al final jo penso que delegant és de manera que aconsegueixes que faci més feina la gent, diríem, no? Perquè fa que te sentis la feina teva. La Mary ha fet possible a Catalunya el que la historiografia feminista o l'aportació feminista a l'acadèmia ha fet possible a tot el món, que és treballar perquè la història no estigui tan esbiaixada, sí? La Mary ha eixamplat la història. Superar aquesta idea primera de la història contributiva, de la història de les dones com una història contributiva de rescabalar, recuperar què havien fet les dones en el passat, per començar a parlar del gènere, és a dir, com històricament s'han construït les identitats femenina i masculina, l'ordre de gènere, les relacions entre ells, les jerarquies, amb una aproximació més complexa. Ens ha posat en el mapa de la historiografia internacional. Segurament és de les professores, les recercadores, de les persones que més i més ha internacionalitzat la seva recerca i la seva docència i les seves publicacions. Per tant, podríem dir que Mary Nash és ben segur el cruix de la historiografia catalana. He tingut moltes caps i molt poques, com la Mary, que siguin capaces de reconèixer la feina que fas, de no voler-se-la quedar i alhora de poder-te acompanyar perquè tu creixis al seu costat. Voldria destacar la seva potència a l'hora de fer recerca, no només a nivell d'extensió i de quantitat de feina, de capacitat de feina, sinó també especialment a nivell d'innovació interpretativa i teòrica. Atreviment intel·lectual, renovació contínua, innovació, una mestra d'historiadores, sí.